Un parell de minutets i arribem al punt de les 10 del matí. al final. Ràdio L'Hospitalet de l'Infant és finalista dins de la categoria de resistència juntament amb TAC12 i TV3 Comarques, els Premis de Comunicació que distingeixen els millors comunicadors de la província de Tarragona. Els guanyadors es coneixeran en la gala que celebrarà el dissabte 7 de juny al Teatre Auditori de Salou. De moment, tan sols ha transcendit el meteoròlic de TV3 Tomàs Molina que rebrà el Premi Nacional. Els 13 membres del jurat han escollit els finalistes entre més de 70 candidats de 8 categories, trajectòria professional, millor imatge, resistència, investigació, emprenedoria, història de vida, 2.0 i premsa local. Van tenir en compte la feina dels professionals i l'actitud de les empreses de comunicació tant públiques com privades. L'entrada a la gala costarà 6 euros que aniran destinats a l'associació Afanoc. Com dèiem, el món de la comunicació, les xarxes socials...